vegada, a baix, en aquell pont, hi havia engatos, que li deien. Us en recordeu? Era bona gent, pobrets, eren molt bona gent. I sempre ens deien, si teniu algun apuro, crideu-nos. I com passàvem per allà, doncs els sentíem que xerraven i feien fum per banda, perquè ho teníem tapat així amb llenya. I una vegada sempre ens deien, si plou, veniu. I una vegada, tornant de treballar, es va posar a ploure i no portàvem paraigües i vam dir, bueno, què farem? Doncs, mira, els vàrem cridar i, ai, sí, veniu, veniu. Recull, com vam sortir, amb una pudor de fum, com vam arribar. Sí, perquè, clar, ho tenien tapat i tenien foc a dintre. No, era molt bona gent, De veritat que eren bona gent. Doncs llavors, mira, com vam arribar a casa, esclar, tot ens vam haver de canviar. La gent que treballaven a la tarda anaven a buscar bolets al dematí i llavors es venien a vendre a casa. I els de la tarda també feien una cosa així, quan arribaven al vespre es venien a vendre a casa. I em havien arribat a comprar tants que hi havia hagut alguna temporada que fins havíem arribat a fer 100 caixes de bolets. Amb allò no eren caixes de poder 7 o 8 quilos o el que sigui. I sé que teníem un banc i posàvem, feien el rebuig, pesaven la cistella, llavors quan anàvem posant els bolets bé, tornàvem a posar tot el rebuig a dins la cistella i feien les tares i totes aquestes coses. No, nosaltres els enviàvem al Born. Jo a Can Nonis era la que anàvem a comprar la fruita, que era molt a la vora de casa. A Can Nonis anàvem molt a Canton, a la carnisseria de Canton, aquestes dues jo les tinc molt presentes. I llavors a buscar el pa a Can Refús. Aquestes 3 botigues eren les que a casa anàvem més. Llavors a Can Pela, que venien roba, també a Can Pela també hi havíem anat bastant. Bueno, més botigues de roba, i Ca la Rosa, que també a Ca la Rosa venien molt, també tenien molt de tot. Llavors a Can Quico, també hi havia la botiga de Can Quico. La Lola de Can Quico també tenia una botiga, també de fils i cosetes així de merceria, a davant de l'Ajuntament, allà on hi ha la mobiliària de Can Quico, doncs allà. I llavors també hi van posar una sabateria allà. En Borràs i la seva dona van posar una sabateria també allà on era Can Quico. A Vic ja no hi anàvem pas a comprar res, compràvem tot aquí a Tardell. Bueno, sí, perquè és que tenien moltes piles i fins que tot a l'hivern feien, perquè a l'estiu ja no podien fer-ho, era l'hivern això. Sí, a la muntanya, el meu pare havien fet una barraca, tenien una pila, bueno, tenien una barraca que havien fet molt maca, si nosaltres havíem dormit allà. Havíem dormit perquè era com una casa amb llit i tot, i foc, molt maco era. Jo me'n recordo que hi disfrutàvem molt, perquè al dematí senties els ocells i tot, vull dir que havíem passat molt bé. Una matinada a les 6 del matí estàvem dormint, ens van despertar amb sorolls i espetecs i què passa? I sortim al balcó i hi havia molta boira, però boira i fum. Boira i fum, no es veia res. I ens van dir que es crema. S'estava cremant, no sé si us recordareu, una fusteria que hi havia... Enganxada al rosa. Sí, just a sota, a la paret d'on hi ha la piscina, diguéssim. I aleshores anaven traient, és que és una cosa de pel·lícula, anaven traient caixes de morts. I això era molt curiós, era per filmar-ho. Va ser curiós, mira, boira, pel·lícula de por, no? Doncs, clar, vam voler salvar les coses que tenien fetes per entregar-les i treure-les al carrer perquè no es cremessin. I aleshores es veu que li havien encarregat una tanda gran de taüts, de caixes de morts, i aleshores van estar entre gent ajudant a treure, i mentrestant foc i cremant-se tot això. Recordo el Joan Comerva enfilats en els dipòsits de l'hotel a dalt de tot i anar tirant aigua o anar passant aigua a la fusteria del costat. 60, finals dels 60, amb en Bernard Kouchner. Kouchner és amb una taula, es troben 4 o 5 metges i creen Metges Sense Fronteres, perquè tot comença amb 3 o 4 beneits que es troben a l'entorn d'una taula. No en tingueu cap mena de dubte, sempre és el mateix procés. Una taula, 4 o 5 que creen una cosa i tot plegat fa
i creix com un bolet. Els Metges Sense Fronteres és Bernard Kouchner, juntament amb 4 o 5 metges, un dia decideixen anar a fer feina a la guerra de Biafra. No sé si exactament històricament potser m'equivoco, no hi posaré el foc, però perquè hi ha un conflicte greu, o a partir d'aquesta realitat viscuda diuen hem de fer alguna cosa per ajudar aquests països. Allà hi havia persones, dones de metges, durant la guerra, i li donaven paquets perquè baixés amb el seu... La meva mare estava disposada de tot, m'entero per donar-nos vida a nosaltres. I baixava paquets amb els marits, i els marits donaven paquets i quan pujava els anava a portar a les mares. Com els de Vallmitjana tenien una germana monja. La Vallmitjana, la Pepeta i ell tenien una germana monja. I la meva mare, quan baixava, li donaven un paquet i la meva mare li anava a portar al convent. Ja no sé on està el convent, no sé res. Això ho recordo, m'entens? Perquè sé que ho explicaven. Sí. Jo vaig néixer a Barcelona el 14 de juny del 39 i el meu pare va marxar de casa per anar al front el 14 de gener del 39. Vol dir que jo vaig néixer 5 mesos després d'haver marxat ell de casa. Van estar, pel que sabem, en un camp d'instrucció aquí a Centelles i després, clar, del 15 de gener els nacionals van entrar el 26 a Barcelona, vol dir que van ser... Llavors aquí el 2 de febrer, aquí al Ricard van matar 3 persones, que van matar la Vanguardia, que eren tots moros, que les tropes d'en Franco feien entrar els moros el primer, quan anaven a un poble. Bueno, van matar tots 3. I llavors, està enterrat aquí, però degut a això. I degut a també això, com que la meva mare va haver de vindre aquí a Taradell per fer els papers i tot del tema que s'havia mort, d'això ve l'arrelament amb Taradell. I és clar, no se'm va ocórrer res més que volia fer uns pantalons, que volia anar amb pantalons. I diu, el meu pare, li vaig demanar primer amb ell, diu, no has vist mai cap dona que anés amb pantalons. Diu, vols anar amb pantalons tu? Dic, papa, és que passa una cosa. Dic, anem als aplecs. Dic, i no pots seure a terra, perquè, esclar, llavors era tan complicada la vida que... I els bailets eren bailets, clar, només mirava ja com se sentava una mossa per veure-li les cuixes. I no em dóna la gana, vull seure com a dóna la gana. I em diu, tu mateixa, vaig anar amb la tieta, que era modista, i em va dir, no n'he fet mai cap de pantalons, jo no em busquis per fer pantalons. Vaig anar a cal sastre. Vaig a cal sastre i li vaig dir, vull uns pantalons per mi. Ui, aquell home com se'm va posar. Pantalons per una dona, que no. I, oi, que no. No. I la neta, ai, mare de Déu, no n'hem fet mai cap, que no. I jo vaig pensar, doncs, cony aniràs. I vaig pensar, saps què? Ves molt bailarí, que aquella és jove, i jo havia sentit a dir que era una mica així, però esclar, ja era casat, que d'allò, és una mica... Vaig pensar aquell d'allò, i vaig anar-hi, pobre. I dic, vull fer-me uns pantalons. I diu, què dius? Dic, vull que em facis uns pantalons. Diu, tu vols que et faci uns pantalons? Dic, sí. Diu, vine. Va portar cap allà dintre amb la seva dona i els que cosien i diuen, què diu aquesta? Que vol uns pantalons. I la seva dona diu, sense vergueta. Diu, vols dir? Diu que no d'allò. Diu, jo no els hi emprovo, Diu, oi no. Diu, jo no, Diu, els hi emprovaràs tu, Diu, bueno, 5 guies. I clar, li deia, agafa d'aquí. I feia riure perquè no li agafava com ell volia, perquè em quedés el cul. Teníem unes feinades. Però jo vaig sortir amb els pantalons. I
Abans, quan feies roba, venia la client i deia: tinc un casament, doncs què voldràs? Què m'aconselles? Per exemple, doncs vull un vestidet, un abric, i llavors triàvem les robes amb retallets. I anaves dient: això fa per festa, aquest és lluent, aquest és seda natural, aquest és... I si daven la confiança, doncs triàvem, i llavors el recader mateix t'ho portava. I aquesta gent, quan anàvem a la botiga, ens estàvem molt ben atesos i anaven ensenyant les coses noves i també es cuidaven de fer col·leccions cada temporada, Santa Eulàlia, aquí, la Carmen Mir. Vam anar tenint aquesta sort de... a l'Hotel Ritz feien unes desfilades, que això ja era més tot el gremi junt, i hi havia modistes de tots els pobles, i allà era molt maco perquè poder anar al Ritz. Esclar, nosaltres en Segarra, pels nanos, en Segarra era Déu, no? I que a més veníem, sobretot a l'estiu, molts periodistes de Barcelona, que llavors hi havia revistes dedicades al Barça, li feien fotos amb la Font Gran bevent aigua, no? El gran capitán, tu, allà bevent aigua, i nosaltres, carai, tu. I a mi en Segarra em va frapar una cosa que va estar molt bé. Nosaltres fèiem la tertúlia Cantoneu, perquè Cantoneu era la tertúlia, que era tertúlia barcelonista catalanista, no? Per uns més barcelonista que catalanista, però bueno, més o menys érem tots del d'això. I un dia va entrar en Segarra, silenci, tothom tal, i en Segarra es va dir: escolteu-me, jo vinc aquí i vull ser un més de vosaltres, no sóc en Segarra jugador, sóc en Segarra persona, perquè el dia que em retiri de futbol vull viure a Taradell, i llavors vull que em considereu uns de vosaltres i no una persona aliena, no? Que només era el jugador i que era un fanfarró, no? Vull dir, això ens va arribar a l'ànima a tots, i en Segarra, que era molt així, es deixat d'enraonar, i això de seguida es va fer amb nosaltres. I un dia, sense dir res a casa, vaig pensar que treballes i guanyes cèntims. Me vaig anar allà amb el de l'autoescola i li vaig dir: escolta, em costarà gaire treure el carnet, dic, ja tinc 40 anys, ja devia tenir. Sí que el vaig treure 40, però en tenia 39. I diu, home, a vegades costa una mica més, diu, aquesta edat, però si d'allò, també el pots treure. Diu, vale, doncs dóna'm el llibre de la teòrica, me l'emportaré a casa i me'l repassaré. I això me'n recordo que era per l'agost que feien vacances, me'l varen donar. Jo me'l vaig repassar per les vacances, i quan varen tornar a engegar hi vaig anar i dic, sí, dic, vull d'allò. I me'n recordo que quan vaig fer casa amb el llibre, va arribar el nano meu i diu, què és això? Un llibre teòric, no sé què, dic, sí. Diu, mare, ara tu em pots treure el carnet? Dic, sí. Diu, tan veia, em va dir. Diu, tan veia, dic, sí, el vull treure. I així, el vull treure ben decidida, jo, I bueno, i com que ho vaig dir decidida, ningú em va dir res, llavors. Yo dije, no, mira, yo no me opongo a que tú te hagas religiosa, no me opongo. Pero una de las cosas que quiero es que esperes a los 18 años. Y yo decía que no, que a 18 que yo quería entrar. Y digo, entonces a mi padre lo que le convenció fue que yo le dije, si mi hermana se quiere casar, mayor, que estaba en los trámites del casamiento, si mi hermana se quiere casar, ¿es que la deja? Dice, claro, pues entonces si ella se quiere casar y yo quiero ser religiosa, son vocaciones diferentes. Digo, pero yo, a mí me gusta ser monja, monja que era. Y me dice, bueno, pues nada, vete. Y él mismo me vino a acompañar a una altra companya que també es va quedar. 12 anys vaig anar a treballar a vapor, 12 anys, en 12 anys, encara no els tenia fet. I quan venia un inspector, hi havia el senyor Dinart, hi havia un inspector, doncs ja ens tocaven un pito i marxàvem amb aquells que ens pegaven a munta, teníem 12 anys, amagàvem allà tot i quan marxava l'auto de l'inspector tornàvem a anar a fer bitlles allà. Els camins són plens de passes sense nom. Ningú sap d'on venen ni allà on van. El mar arrossega un nou vaixell a port. L'horitzó s'acosta, el pot salvar. Pots passar pel món